gràcies. Benvinguts aquí a la Cerdanya, a Puigcerdà. Mireu que hi ha un gros campanar. I ara anirem a la fira de Power, que està aquí. I la d'això és de trobada, serà aquí. Ja hi podem anar. Molt bé. Ah, vale. Gràcies. Som-hi. Som-hi. Això és la fira de patchwork, vale? El patchwork és una tècnica en la que s'aprofiten retalls de roba per fer coses. Per exemple, això és una bosseta feta amb trossets de roba, vale, que jo faig servir per posar les ulleres. Però, com podeu veure en les desparades, es fa de tot. Banyes, pitets pels bebès, mantetes, cabassos, val? Això sí. Això és romàntic, això. No, romàntic no. Ah, que era jo romàntic. Este bolso sí és nuevo. Hola. Com estàs? Bé, home. Bé, home. Estem amb turistes. Benvinguts, eh? Hola, com va? Bon dia. Com et dius? Albert, sóc l'alcalde d'aquí de Puigcerdà. Passejant per Puigcerdà. Yes. Us agrada? Sí. Nice, very nice, eh? James, very nice. Nice. It's nice, Puigcerdà. Puigcerdà és difícil, eh? Puigcerdà. Puigcerdà. Està fet tot a mà. Què? T'agrada? Sembla que és hora de tornar, eh, James? Sí. Sí? Sí. Bueno. Molt bé, jo compraré algunes coses. Vols anar passant, tu? Com et dius, eh? Jo em dic igual que sempre, George. Ja. Som amics, hem vingut d'Anglaterra. Ja no te'n recordes? Sí. Ah, ok. Mira, vés passant tu cap allà, al campanar. Saps on està? Sí. Vés passant. Ciao. Hola. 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 Ja. Què tal? Hola. Bé. Maco Puigcerdà, eh? Maco, eh? Maco Puigcerdà. Sí, sí. Són tots. No, falta un. Falta un. James! My friend James! On està? James! No està aquí. No. Des d'aquí podem veure. James! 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 Hola. Hola. Estem buscant aquest noi? L'ha vist? Doncs pues no, no l'he vist. Bon dia. Bon dia. Digui. S'ha perdut aquest noi? Sí. L'heu trobat? No tenim informació encara. Ah, perquè s'ha... Per on s'ha perdut? Per aquí, per aquí, per la fira. Vale, com es diu? James. Quina alçada té? És més o menys així, com jo. Vale. Com jo, una mica més baix. Vale, doncs ara passaré la informació central. Sí? Ah, vale. Gràcies. Una mica per això. Sí. S'ha perdut. S'ha perdut. Ah, sí? Sí. Sí. Aquí? No sabem on és. No sabem on és. James! Cap al llac, que així se'l rau. James! Yeah. James?
Hola. Hola, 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 hola. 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 Què hi ha? Com anem? Hola, què? James, hola, hola. Com et dius? James! My friend!